Com gestiones tu que t'estiguin desitjant la mort? Perquè és bastantes vegades ens ho han dit, això. Què és Fènix Futbol Club? Doncs Fènix és un equip format per persones trans. Del gènere urbà, tu què opines dels missatges que donen? Jo no opino millor. És que és veritat que la tele és la tele, i això s'ha de dir, i sempre darrere les càmeres doncs, hi ha coses que no t'agraden. Ell és Lugo Marlo. Benvinguts i benvingudes a Projecte Control Z. Avui un programa més amb el senyor Adrià. Com estàs, Adrià? Aquí estem una altra setmana. Portàvem molt temps sense fer programa. Sí, portàvem molt temps ja. Però bueno, aquí estem un altre cop. Exacte, ja tocava. A seguir les entrevistes. Efectivament. I avui portem a un convidat molt, molt especial. Ell és Lugo Marlo. Ell és cantant, activista, actor i futbolista. Com estàs, Hugo? Molt bé, moltes gràcies. Bona tarda. Bona tarda. Abans de presentar-te, si haguessis de descriure't la teva història en 3 paraules, quines serien? Jo crec que interessant. Està bastant interessant. Sí, és cert. I després diria la paraula somnis i reptes. Molt bé. Molt bona elecció, la veritat, sí. I tu, per qui no et conegui, qui diries que és Lugo Marlo? Doncs soc, com bé ha dit ell, cantant, actor, activista, també jugo a futbol. Soc una persona que m'agrada fer moltes coses, m'encanta el món de l'art i també el món de l'esport, i amb l'art i l'esport el que faig és també visibilitzar una realitat com és les persones trans, també per ajudar els altres, perquè també una cosa que m'agrada molt és ajudar, i crec que també he vingut al món per això. I entre el futbol, la música, i tot l'art i tot el que fas, a escala personal i artística, en quin moment et trobes? Ara mateix, amb tot. Ara mateix crec que és el moment que més coses estic fent. Estic fent teatre, estic cantant, estic fent molt d'activisme, no paro de fer xerrades també, estic amb el meu equip de futbol que vam crear, no? Un equip de futbol trans també, i és que estic una mica en tot arreu. Estic també pensant en nous projectes, perquè també m'agrada també escriure, crear una mica també. A part d'estar davant de les càmeres, m'agrada també el món de darrere les càmeres, no? I com poder també fer alguns projectes per seguir visibilitzant i sempre com pensant coses, i al final crec que estic a tot arreu. Tal com es pot veure, una persona molt ambiciosa, no? Es podria dir? Sí, també. I que no pares quieta tot el dia, no estàs tot el dia fent coses. Sí, és com no parar, i també com la ment tota l'estona. Clar, sí. Bueno, així no t'avorreixes, no? No t'avorreixes. I què va ser el que et va motivar a començar a mostrar-te públicament sense filtres i a lluitar i a alçar la veu pels drets i el col·lectiu? Doncs perquè vaig veure que la gent això li ajudava, no? I que al final és molt important poder veure com sentir-te, no sé, com reflectit no sé, com emmirallar-nos, no? Uns amb els altres, i llavors el fet de jo de cop poder dir que era un noi trans, o que sóc cantant, o que sóc actor, i que de cop vegis que altres persones diuen ostres, a mi també m'agradaria ser actor, a mi també m'agradaria ser cantant, o jo també crec que sóc trans, no? Tot això dius, ostres, pots ajudar altres persones, i realment és per això, per dir, si jo ho dic i puc fer més feliç a una altra persona, no? Perquè es pot emmirallar o pel que sigui, doncs em sembla genial i perfecte. Bueno, ara m'agradaria parlar breument sobre el teu pas per la televisió. Com va ser aquest pas per Got Talent, per exemple, i La Voz? Jo m'emporto, la veritat, que bones experiències. Sí que és veritat que la tele és la tele, i això s'ha de dir, i sempre darrere les càmeres doncs hi ha coses que no t'agraden, però realment
sempre m'emporto lo bo, i és que la gent que participa també, no? Els altres concursants, al final són persones com tu que estan intentant mostrar el seu talent i fer-se també com un forat, no? En aquest món, i llavors doncs aprens molt dels altres, pots també mostrar el teu talent, no? I que la gent et vegi i sentir-te una mica més vàlid o més, no sé, al final et fa també com créixer molt, tant personalment com artísticament, Llavors, per mi va ser molt guai, o sigui, és guai perquè jo també abans tenia molt pànic escènic, o sigui, moltíssim, rotllo, no m'escoltava cantar ningú, sempre era com a la meva habitació, ni la meva família, ni cap amic, ni res, era com, això és per mi i no ho mostraré a ningú. I de cop apuntar-me al Got Talent, no? que et veuen allà pues, moltíssimes persones, no sé quantes, i de cop estàs allà sobre un escenari i dius, uau, o sigui, és com un procés que al final et fa sentir també orgullós de tu mateix, de dir, com he fet això, no? Després jo em veig a la tele i dic, què he fet? O sigui, com ho he fet això, no? Si jo mai havia cantat ni davant de ningú, no? Llavors jo crec que això és superpotent, no? I m'ha fet molt feliç també. Perquè és un contrast molt bèstia, no? Així de res a tot. O sigui, com va ser el moment que vas dir que estaves a punt de sortir a l'escenari, què pensaves? Jo volia marxar, corrents. Sí, clar. Jo què faig aquí? Sí, no sé què faig. De fet, van haver de cridar com un psicòleg perquè jo estava dient, ostres, és que no puc, o sigui, no puc. Què estic fent? No puc. I sí que pots, no? És com lluitar contra el teu cap i dir, perquè el teu cap et diu no pots, ho faràs malament, et sortirà un gall, et diran que no, i després és com has de dir, sí que pots, surt allà i ja està, i un cop estàs allà ho fas, no saps com, però després és com, buah, una felicitat enorme, no? Et sents molt orgullós i dius, buah, no sé. Al final va ser una mica de teràpia de xoc, no? Sí. Va dir, va, cap endavant i que sí el que... I no et creguis que per fer un cop és com ja està, No, clar, no, un altre cop el mateix procés, sempre el mateix. Sí, així, durant, no sé, jo porto des dels 16, no, pujant escenaris, ara em faig 26 en uns dies, porto 10 anys, i jo crec que fins l'any passat no vaig aconseguir com realment gaudir de veritat els escenaris, o sigui, vaig estar com 8 anys així, que era com algun dia podré gaudir tranquil·lament, sense prèviament passar-ho tan malament, o un cop estàs a l'escenari, les primeres 2 cançons encara estàs com... perquè és molt heavy com el pànic que jo tenia, no? També de mostrar-me a l'escenari. Sí que és veritat que en el moment, no, també de ser Hugo i de ser jo mateix és molt més fàcil, perquè realment t'estàs mostrant com vols i la gent està veient com tu vols que et vegin, però a la vegada és com, no sé, per exemple, les mans em segueixen tremolant i això no ho puc controlar, no? Clar. Però ara sí que estic molt feliç perquè puc pujar a l'escenari i disfrutar i és com passar-s'ho bé, no? O sigui, és una mica l'equilibri entre pànic i nervis, no? Potser ha passat de... Sí, els nervis no se'n van. És com... no, bastant. Però també sento que al final és un respecte a l'escenari i a la teva feina, però sí que dius, em podeu deixar una mica tranquil. Clar. I durant el transcurs d'aquests programes hi va haver algun moment, a part d'aquest moment difícil d'entrar a l'escenari, que dubtaves de si podries seguir cantant? El dubte de poder seguir cantant al final era quan jo volia començar el tractament hormonal, no? En el moment que dic jo vull començar aquest procés, dic, val, hi ha una cosa que és la teva veu, que mai tornarà a ser la mateixa. Clar. I això és heavy, perquè és un dol també, no? Perquè la teva veu amb la que treballes, amb la que ets feliç, ja no hi serà. I no saps quina veu tindràs. No ho saps. I bueno, tenia la veritat que molta por, però finalment vaig dir, bueno, això és el que vull, si segueixo cantant guai, si no... No hi havia l'opció de si no. Era que seguiré cantant, i ja està. Ostres. Sí, o sigui, al final... segueixes tenint veu, o sigui, no et quedes sense veu, no? Llavors és com, bueno, la treballaré, tornaré a fer amic de la meva veu i seguirem cantant. I ara m'agradaria parlar sobre les teves cançons, sobre quin és el procés creatiu que segueixes. És a dir, tu quan crees una cançó, com ho fas? Primer la melodia, o primer la lletra i després ho adaptes? Com ho fas? Bueno, una mica de tot, però sí que el que se'm fa més fàcil és fer melodies.
I llavors jo agafo el piano, ara normalment agafo més el piano, abans agafava més la guitarra, però jo em poso amb el piano i em surten soles, i llavors és com gaudeixo molt de començar a fer melodies al piano, vaig fent diferents acords i dic, que guai això, i llavors li fico lletra, i moltes vegades ho faig a la vegada, o sigui, començo a dir coses que no tenen sentit i jo sol i no sé què, no sé quantos i tal, i per què tu i per què jo, i llavors surten coses soles i dius, pues això queda guai, pues ho escric, no? I és una mica sobre la marxa. Crec que poques vegades he fet, tinc una lletra i ara li he de fer una melodia, que també ho he fet, o sigui, he fet de tot, però normalment és així, una mica tot a la vegada. I hi ha algun moment del dia o algun lloc que t'inspiri més? Jo crec que és que clar, jo per exemple estic al tren i dic, i em ve la inspiració i dic, ara? M'has dit? Mira, Doncs bueno, anem a escriure, anem a cantar, i jo així com per dins o em poso el mòbil així com perquè no se m'oblida el dia. Clar. Agafo la llibreta, sempre porto com normalment la llibreta a una motxilla per si he d'escriure alguna cosa, no? Perquè jo el que m'agrada és composar quan em ve la inspiració, i si em ve a la platja, em ve a la platja, i si em ve a casa, estic a casa, i si estic al tren, doncs estic al tren. Però això de forçar-me, que a vegades ho he hagut de fer, no? Perquè has de treure cançó, no m'agrada, perquè no em ve res. Clar, és... Saps? Sí que és veritat que si estic al piano em sol venir més la inspiració, no? I és això. I tu recordes alguna cançó que al principi era d'una manera claríssim i després hagi canviat radicalment? Doncs de les que tinc han canviat, però jo crec que la que trauré ara, no? La pròxima cançó que tinc entre mans, que estic pensant quan, no sé si al maig o al juny, no sé quan, però trauré una cançó que sí que és bastant diferent de com la vaig fer, perquè era com una balada a piano i ara és com bastant moderna. Mira, ostres. Té el meu estil, la meva essència, però a la vegada té com un so així més urbà i més tal, que és molt top. Tenim una exclusiva. És el que anava a dir, que hem de tenir una exclusiva en directe. Està molt guai. I quina és la part més complicada del teu procés creatiu? Jo crec que el complicat és tenir inspiració, no? I haver de fer, i que estiguis en un moment que estàs estressat, que tens moltes coses, que no tinc potser temps per la música, i que dius t'has de centrar perquè has de seguir fent cançons, no? I també una altra cosa, no només això, haver de pensar que la cançó t'ha d'agradar a tu, però li ha d'agradar a la gent. Perquè moltes vegades a mi m'encanta fer cançons perquè em ve la inspiració i m'encanta i em poso a fer cançons per mi, no per ningú més, i m'encanten. I després, quan dic, he de fer una cançó perquè li agrada a la gent, em costa molt. Perquè dic, què vol la gent, no? Perquè avui la gent vol coses ràpides, cançons de 2 minutets, cançons que les puguis ballar, que a les ràdios els hi agradi, que jo què sé, saps? I jo dic, és que jo vull que m'agradi a mi també. No vull fer res perquè mira, per tu, no. S'ha de trobar el contrast una mica, no? I és trobar això, jo crec que això és el més complicat. I de la teva discografia, per exemple, d'Estimar-te, de Toulouse, què has après de cadascuna d'aquestes cançons? No cadascuna, però de quines has après més i què ha sigut el que has après? Jo crec que amb Toulouse ha sigut un procés molt bonic, perquè al final estàs parlant d'un tema molt important, no? Del bullying, de com et pot arribar a posar en situacions de pensar no vull continuar, no? Ni tan sols ni vivint pel que m'estan fent, no? Per com m'estic sentint, com m'estan tractant. I escriure sobre aquesta història, no? Que va ser la història de l'Alan Montoliu, és fort, no? Que pensar que algú hagi desaparegut per aquest bullying, pensar que això existeixi, i jo crec que escrivint-la, cantant-la, o sigui, és com m'emociono sempre, hi ha dies que estic a punt com de plorar i no puc seguir cantant-la, i he après molt d'aquesta cançó, jo diria, sobretot a les cançons que van amb un missatge més fort, no? Perquè jo sempre penso que les cançons han de tenir missatges, i és com la música és com una eina superpotent per poder arribar a tot arreu i arribar com a dins, no? Del cor. Sí, doncs avui en dia molt missatge a la música, per exemple, del gènere urbà. Tu què opines dels missatges que donen?
Jo no opino, millor. O sigui, vull dir... Pel que sigui, millor ens quedem calladets. No, sí, ja ho sabeu, o sigui, al final ho pensem tots, però Sí. al final tots consumim aquesta música. Sí. Perquè jo també, no? Sí, I al és com, al final te'n vas de festa i el que vols escoltar és això, no? I és molt heavy, o sigui, hi ha cada lletres que Sí, dius... és brutal, sí. "Uf, això no entenc, perquè està publicat. Exacte. Hauria de ser il·legal. Hi ha vegades que és millor ni escoltar la lletra, simplement ballar-la si estàs a la festa i ja està, i oblidar-te, perquè és... És fort, eh? I quina cançó diries que et va ajudar a sanar, per exemple, alguna ferida? Les cançons que vaig composar en el disc d'Estimar-te, que van cap a la meva parella, que és una mica en de diferents moments de la meva vida amb ella, no? Per exemple, Solo estoy yo, estic demanant-li perdó per les coses que he fet malament, perquè jo crec que al final tothom fem coses malament, estem en diferents moments de la vida que a vegades no ho saps fer millor, i això és totalment humà, però també és humà saber demanar perdó, no? I doncs a mi m'agrada fer-ho amb la música també, no? Amb les cançons, i a mi doncs això com que m'ajuda i és molt sanador, no? Fer cançons de dir tio, això ho has fet molt malament i ho deixes a la cançó, ho deixes allà i és com, no sé, tanques també com cercles, que no dic que tot s'hagi d'arreglar amb una cançó, no? Que és com, tio, no, o sigui no és només amb això, però sí que amb el disc d'Estimar-te va ser com ho vaig deixar tot allà i començar de zero, no? Que guai, reflectiu, el que sents en una cançó, que guai, ha de ser xulíssim. I et volia parlar ara, volia preguntar-te sobre el tema de la teva transició. És una pregunta més aviat sobre el teu entorn. Com ho va viure el teu entorn? I suposo que l'entorn més proper a vegades és el que li costa més potser d'entendre-ho. Sí. I com ho van viure? I com va ser el procés? Va ser complicat. Jo, de fet, sabia que seria complicat, per això també em va costar com bastant de temps poder dir-li, mira, a la meva família em dic Hugo, tal, perquè jo sabia que no. I la veritat que va anar fatal, o sigui, complicat no, va anar bastant malament, o sigui, jo recordo que va ser bastant traumàtic com sobretot el primer dia que ho vaig dir, no? I va ser sentir-te molt rebutjat per la teva família, no? Perquè jo durant tota la meva vida doncs et sents que no ets com realment els teus pares els agradaria que fossis, no? Que ets diferent, els altres, que no encaixes, que els teus pares volen que et vesteixis així però jo no em vull vestir així, o volen que deixis el futbol però jo vull jugar a futbol. És com tota l'estona una lluita, no? Amb el meu pare me'n recordo que era com va, l'any que ve et deixes el cabell llarg, i jo, sí, i arribava l'any que ve i què, segueixes amb el cabell curt, i jo ja... No? I és com tota l'estona això, i sents que realment no estàs sent el fill que volen que siguis, no? O en aquell moment la filla, no? que volien tenir, i ostres, en el moment que els hi dius doncs és un xoc per ells, que jo ho entenc perfectament, però sí que és veritat que el fet de sentir-te tan rebutjat pels seus pares doncs és molt heavy, no? Després la meva mare a poc ho va anar per ella diu que va ser un dol també, no? Però va intentar informar-se, va intentar com entendre'm, i al final em va acompanyar, no? Perquè això és una cosa que sempre dic, i és que ningú ens ha d'acceptar, no? Perquè ningú té el poder d'acceptar ningú, perquè sóc una persona com qualsevol, i a nosaltres, ni a mi ni a tu ens han d'acceptar, no? És com qui ets tu, no? Què et creus tu per acceptar-me a mi, no? Llavors és com o t'acompanyo o tanco els ulls o em dono la volta, no? O sigui, està com aquestes maneres també, però la meva mare al final em va voler acompanyar i va anar tot molt bé, no? I després el meu pare, doncs, amb el temps, una mica més de temps, doncs també, avui dia superbé la família. La meva àvia al principi era com, això és que t'agraden les noies i vols semblar un noi per agradar-li més a les noies. A soc àvia hi havia això, i és com, no, ja. Sí, més a una àvia que encara tenen la ment més enrere i és més complicat. Sí, però et sorprèn, perquè després jo li vaig explicar amb les meves paraules a la meva àvia i es va posar a plorar, rotllo, ostres, el que has hagut de patir, no? I la meva àvia, va ser de les primeres en dir, no, si ets això, no? O sigui que realment va ser més difícil als meus pares, que ho entenc, que qualsevol persona.
I en els moments que no t'has sentit comprès per la societat o per algú, què és el que et dona forces per seguir endavant? Jo crec que perquè m'estimo, perquè m'he estimat bastant, potser no tot el que m'hauria d'haver estimat, però perquè jo vull continuar vivint sempre i al final és la teva vida i la teva vida va per davant i has de pensar en el teu bé i no tant com donar-los la raó als altres o fer el que volen, no? I al final, encara, tot i que tot anés en contra, jo deia, jo m'he de prioritzar i jo vull viure i jo he de seguir. I jo he de seguir sent jo mateix. I ells, doncs, ara tenen el seu procés, jo he viscut el meu procés durant 17 anys, no? I ara m'he trobat, i ara, doncs, vosaltres sou els que us heu de trobar vosaltres, us heu d'informar, us heu de construir, i quan vulgueu m'acompanyeu. Però jo seguiré sent jo. Tens alguna persona referent, alguna persona que inclús que en el seu moment t'impulsés o que t'ajudés a fer-ho, que et sentissis identificat en aquell moment? Bueno, jo crec que tampoc tinc, saps com que dius, sí, segur, aquesta persona, però petites, com, no sé, petits moments, petites coses que et passen o persones que de cop dius tal, però sí que pensant en referent com a tal, jo vaig conèixer en el viatge de final de curs de quart de l'ESO, que vam anar a Roma, vaig conèixer a una persona que en aquell moment socialment era una noia com jo, amb el cabell curt i així, i vam sentir com una connexió de rotllo, crec que som iguals, no? I després als anys em va dir que era un noi trans i jo vaig fer vale, què és això, no? I al principi inclús vaig dir, com pot ser que siguis un noi trans si ja tenia ja com 18 anys i jo no ho entenia perquè jo pensava que si eres trans ho havies de ser des de petit, no? Aquests nens que és que ho tenen superclar perquè m'ho va dir amb 3 anys i ho té superclar, no? Que és com, doncs, t'envidio, ¿sabes? És com, uau, que heavy, però jo no vaig tindre com el valor ni la informació per poder dir, és això el que em passa, no? Llavors, veure una persona com 18 anys diu, ostres, soc trans, a mi se'm feia super raro perquè deia, es pot? Clar, jo pensava que ja no podia, com una cosa que ja s'havia passat, que si no vaig amb 3 anys ja no puc, no? Vale. I llavors vaig veure la possibilitat i vaig començar a donar-li voltes, després a la tele de cop vaig veure un noi trans, vaig dir, ostres, després al YouTube vaig dir, val, això existeix i jo també puc. O sigui, va ser una mica de desinformació també, una Clar. part de la complicació. Sí, és total desinformació de dir jo no sé que existeixen les persones trans o sé que existeix una paraula que és trans però no sé ben bé què és, no? Fins que de cop ho vius i dius, doncs és tan senzill com que realment tot el que m'estava passant és que no ets una noia i ets un noi. I per exemple, a la televisió, a l'exposar-te i fer la transició, perquè vas fer la transició enmig, no? O va sortir un programa... Sí, més o menys, no? Com a un programa vaig sortir com socialment com una noia, després entremig va sortir com a Marlo, o sigui, era Marlo només, ni Hugo ni res, era Marlo, i no vam dir si era un noi o una noia, no vam dir res, no? I ja després vaig tornar al Got Talent ja com a Hugo. Va ser com... I no sé si vas rebre crítiques, no sé si... I com ho vas viure en aquest tema? Sí, jo recordo que sortien moltes notícies, de cop és com que li interessaves a tothom, ja sigui per... bueno, per lo bo o per lo dolent, però que interessaves més, hi havia crítiques, hi havia coses, però vaig rebre molt d'amor, o sigui, vaig rebre molts missatges d'amor i de, no sé, d'agraïments, saps? De mares, de pares, de persones que diuen, ostres, em sento superidentificada amb tu, o identificat, i això m'omplia moltíssim. O sigui, de veritat que realment quan vaig sortir a la tele va ser tot de missatges super bonics i després hi havia missatges de merda, però em pesaven tant els altres que era com bueno, doncs ok, saps? I sempre he intentat com que no m'afecti això, no? Però sí que cada cop ha anat a pitjor. Sí? Ostres. Sembla que no, sembla que hem avançat, perquè de certa manera hem avançat, però a vegades ens pensem que ja tot està superguai i així, però no és així, no? I
o sigui, al final la realitat, o sigui, les xarxes socials és una mica la realitat, no?, que tenim, perquè és on les persones són més valentes i bueno, pues, s'atreveixen a dir coses que potser no, en persona no. I veus que és molt heavy com està. Ostres, però està inclús pitjor que abans. Sí. Ostres, O que sigui, fort. jo a les xarxes socials he viscut realment que hem anat a pitjor. O sigui, Ostres. en el món xarxes. Bueno, no m'ho hagués imaginat això. Bueno, però perquè també de cop, abans potser només estava al Facebook. Clar, I ara està el Facebook, està l'Instagram, està el TikTok, el Twitter o clar, i més X. gent té accés i... Sí. Molta gent té accés Clar. i... Buah, és molt fort els comentaris d'odi, d'amenaces, que et Ostres. desitgen la mort. Però que no... Molt fort, molt fort. És increïble. I, per exemple, aquestes amenaces i tot, òbviament, lo important és ignorar-ho, però, per exemple, com ho gestiones si en algun moment t'ha afectat? Com ho gestiones actualment? Avui dia el que faig és que no llegeixo els comentaris. Ben Crec que, fet. o sigui, ja està, he optat per dir no entraré a comentaris. De fet, com si entro és com una mica així, saps? Com Clar. intentant no mirar com una pel·li de por, que és una mica així. Sí. I perquè dius, vull veure els comentaris bonics, vull veure si a la gent li ha agradat aquest vídeo que he posat cantant o això, però de cop no em vull trobar amb comentaris que potser sí que ara mateix estic en un moment, jo què sé, no? Com una mica més baix d'ànims o amb l'autoestima més baixa. Pues ara mateix si em trobo un comentari que em toca, pues no sabré gestionar, perquè com ho gestiones? No en saps. Clar, és... Com gestiones tu que t'estiguin desitjant la mort? Perquè és bastantes molt dur. vegades ens ho han dit, això. Ostres. I clar, jo no només tinc les meves xarxes, sinó que tinc les xarxes de la meva associació, perquè jo soc president d'una associació LGTBI més centrada en persones trans i visibilitzem molt el món trans. I clar, és aquí on hi ha aquest odi molt heavy i és com, no ho saps gestionar a vegades. No, ningú està preparat, jo crec, perquè li diguin de tot. No, només perquè es fiquin amb tu per la teva identitat, per qui ets, no? Que és com, ostres, però bueno. Perquè darrere la pantalla tothom és molt valent. Però Exacte, És i que tant, és això. i tant. Sí, sí. M'agradaria parlar sobre el tema d'activisme i Fènix. Per qui no ho sàpiga, què és Fènix Futbol Club? Doncs Fènix és un equip format per persones trans. Hi ha noies trans, homes trans, sobretot, i persones no binàries, i doncs és un equip realment per poder fer esport en un espai segur, sense discriminació i bueno, sentint-te tu mateix sense haver d'ocultar res, no? Al final jo vaig crear Fènix perquè vaig haver de deixar el futbol per tot el tema trans i per la transfòbia. Joder. I vaig dir, mira, creem un equip trans, que aquí no passarà res, estem a la nostra bombolla, que al final ho necessitem, perquè necessitem espais segurs també per sentir-nos bé, però també per empoderar-nos i en algun moment donat poder ocupar altres espais que potser no estan pensats per nosaltres, però que al final els hem d'ocupar, perquè si no sempre es queden els mateixos en els mateixos espais i nosaltres ens apartem o ens quedem a casa o mira, doncs ja està, deixo el futbol. No, deixo el futbol i em quedo a casa, no. Tu has de sortir també al carrer, tu has de poder fer esport també, perquè ets una persona i tens dret a fer esport, a jugar a futbol, i doncs jo ara mateix el que volia portar al món era pues, un equipet de futbol on la gent es pugui sentir còmoda. I com va sorgir, quin va ser el punt d'inflexió que vas dir, vale, doncs, vull crear un equip de persones trans per poder jugar a futbol sense discriminació? Quin va ser el moment que vas dir, ostres, pues, ho vull fer? Pues a tope, no? Pues va ser quan ja havia deixat el futbol i portava ja 3 anys sense jugar. I jo vaig dir, Hugo, et feia tan feliç el futbol? És que jo no m'imaginava que un dia deixés el futbol, no? O sigui, bueno, sí, de gran, jo què sé, no? Però era com... És que per mi el futbol era part de la meva vida. O sigui, és part de la meva vida. I a mi em feia molt feliç. I llavors treu-te... O sigui, et treus una cosa que et fa feliç. I dius, per què? Clar. I llavors vaig dir, portava ja 3 anys i era com, ho necessito. O sigui, ho necessitava. Ho necessitava. I em va escriure un noi trans i em va dir, o sigui, com que m'estàvem parlant i, ostres, que m'encantaria fer això. I em va dir, va, fem-ho.
fem-ho, va. I jo, pues fem-ho. Jo ja ho havia intentat, en aquests 3 anys, o sigui, jo ho havia intentat. Clar, és que no deu ser un procés fàcil tampoc, no crear-ho i... Va ser molt, molt llarg, però de cop pues, va començar a sorgir, la gent es va començar a prendre en sèrio el projecte i a tope. Joder, que guai això. Sí, xulíssim. I quina ha sigut la victòria dins i fora del camp que més t'hagi agradat en Fènix? Victòria en quin sentit? Victòria, per exemple, no ho sé, no competiu, oi, encara, dins de... Estem en una... O sigui, ara mateix estem en una lliga que no està federada. I sí, recordo que una victòria perquè nosaltres vam començar perdent per moltíssims gols. Perquè érem un equip nou, al final els nois cis normalment la majoria de pares si ets un noi t'apunten a futbol, no? I al final són molts els nois que han jugat de futbol des de petits. Clar. I en el nostre equip hi ha persones que hem jugat tota la vida, però hi ha persones que no han jugat mai i de cop es troben en un espai segur i diuen, doncs guai, m'apunto a futbol, o persones que mai per por o per tal, per no sentir-se dins, mai s'havien atrevit a jugar i diuen, doncs aquí sí, no sé, o persones que potser portaven 10 anys sense jugar. Clar. Diuen, ostres, que guai que existeix aquest equip. Doncs clar, ens trobem persones d'edats molt diferents, de nivells molt diferents, i de cop ens fiquem en una lliga amb persones que han jugat des de petits, que s'entenen moltíssim i pues et foten pallisses i res, però nosaltres pues, a seguir. I llavors recordem que cada cop ens feien menys gols, fins que al final vam empatar i fins que al final vam guanyar un partit, després vam guanyar un altre i pues una sensació increïble, no?, de dir que guai, no?, més que res de mostrar-te tu mateix que aquests espais també són per tu i que també tens dret a guanyar, perquè et diuen que tu no pots, que tu no guanyaràs, que quin equip, equip, o no sé què, ens diuen de tot a Fènix, ens diuen de tot, però de tot, aquí sí que ens diuen coses, i de cop guanyar-los és com, toma. Per callar-los la boca. A callar. Vinga. I t'agradaria competir en Lliga Federada? O sigui, és un dels objectius o simplement de moment ja aneu fent tal com està? Ho vam fer, vam estar federats l'any passat, però ens vam retirar. I llavors, ara mateix, no hi tornaria. Crec que és un ambient que no ens identifica, no sé, no van a gaudir de l'esport, van a matar. És un altre rotllo i sí, ens feia moltes pallisses, o sigui, tampoc érem suficients, era com anàvem als partits molt justos, tots ens sobreesforçàvem, ens lesionàvem. Vam dir, què estem fent, tio? Ens hem llançat a la piscina, portem un any entrenant només, vam dir fora. I ara mateix, sincerament, el meu objectiu sí que és seguir competint però no federats i cada cop poder guanyar més partits o poder millorar cada partit, no? Els objectius que ens posem, petits objectius que de moment aquesta temporada els hem superat tots els partits, els objectius que ens hem posat, o sigui que supercontents, la veritat. Molt bé. I m'agradaria preguntar-te ara sobre actor, que ara t'estàs formant com a actor. Sí. Et poses objectius grans o prefereixes anar pas a pas? Jo vaig pas a pas. O sigui, sí que, jo vaig fer el batxillerat artístic i escènic, o sigui, vaig fer allà teatre i me'n recordo que va ser com, això m'encanta i jo vull fer això. I a més la professora de teatre m'ho va dir, tu t'has de dedicar a això i tu no t'has de baixar dels escenaris, i va ser com, uah. I llavors vaig estar a la Bobina, aquí a Barcelona, i em vaig formar com a actor de cine i de teatre, i llavors, després d'acabar d'estudiar, em van agafar, que ha sigut aquest any, en una obra de teatre, Fins la cuina, i he pogut, estic tenint ara l'experiència com a actor, ja format, no? I en una sala, que és la Sala Pangolí, que és una sala petiteta, així com molt íntima, però fent el que m'agrada, fent teatre, que mira, això que us deia del pànic escènic, només em passa cantant. Ostres, que curiós. T'ho juro, i de cop actuant no em passa. Sí,
tremolo igual, perquè, bueno, si veieu, o sigui, jo tremolo ja bastant de per si, ja estic tranquil·líssim, saps? O sigui, no estic nerviós, però clar, imagineu-vos si estic una mica nerviós amb una cosa... Ja, ostres. Soc molt així, però que soc nerviós ja de per si. Però no em passa, o sigui, no sé, el previ, estic tan tranquil, estic amb ganes, tio, i en canvi cantant estic com... No vull marxar. Però també perquè estàs sol a l'escenari, perquè saps que tot depèn de tu, només ets tu i la teva veu. En canvi, en teatre estàs amb equip, estàs en grup, no? Bueno, depèn, pots fer monòlegs i tal, no? Sí, però treballar en grup és molt guai i a mi m'encanta el teatre i estic supercontent a Fins la cuina. Com està sent l'experiència d'anar a preguntar a Fins la cuina? Molt guai, o sigui, a part és comèdia, que és com m'encanta fer comèdia, és superguai, i amb els companys també ens portem genial, hi ha molta connexió, molta sinergia, i al públic també li agrada molt, riuen molt, i és com lo guai, no? Al final, que riguin, i està explicant també al final com un tema important, no? Tot el tema de l'habitatge, que avui dia, doncs... Clar, és delicat, és delicat. Però ho fas amb comèdia i és guai perquè a la gent li cala, saps? És com, t'estàs rient però t'està calant el tema, i això és molt important també. Fes una mica de promo, quins dies et podem venir a veure, quins dies dates queden? És que jo diria que ja queda el 19 d'abril i ja està. I ja està? Doncs aprofitem el 19 d'abril i anem a veure Fins la cuina. Sí, senyor. I això és una pregunta més general. Al ser una persona trans, què implica exposar-se en tantes indústries diferents? Què és el que implica tant bo com dolent? Implica que hi ha molts espais que no podràs entrar, que et tancaran les portes. Ostres. Implica que patiràs transfòbia, moments incòmodes, sí, que potser hi haurà gent que no voldrà treballar amb tu, no? Com realment et tanques a poder tenir més opcions. I és un rotllo, però t'obre un altre món molt bonic i molt maco, que és el col·lectiu LGTBIQ+, que també fem moltes coses, que jo estic encantat de formar part del col·lectiu i de veure que lluitem tant per... que és una tonteria, o sigui, no és una tonteria, o sigui, jo ho veig com que fort, que hagin de lluitar per ser. Sí, no? Que és una cosa tan bàsica com poder ser qui ets, no? És com, uau, però és increïble com la feina que s'està fent i a mi m'està donant tot aquest món i m'està donant treball, feina, no? O sigui, al final, vull dir, estic cantant a tots els Prides, no? O sigui, els concerts que vaig fer l'any passat, vaig estar al Pride de Barcelona, vaig estar al Pride de Madrid, que és com, vaig estar en un escenari que hi havia 50.000 persones de públic. Que fort. A plaça Espanya de Madrid, no? Veus aquí el pànic escènic sí que es nota, no? També, amb tanta gent. Bueno, doncs quan hi ha més gent dius... Allà és igual, no? Com si no hi hagués ningú, saps? O sigui, al final, no sé, no em quedo amb les cares perquè hi ha molta gent, no? Clar. Vaig estar aquí a la plaça Uni de Barcelona, al Pride, és com... Que fort. I això, doncs pel col·lectiu LGTBI, no? I és com, que bueno, fort, doncs guai, que guai, però també m'agradaria poder entrar en altres espais, Clar. Però mira, doncs no tothom li agrada que... Doncs ets trans, però fora. Ja, A poc, sí, suposo, no? Suposo que en un futur és el fet Esperem, sí. que aquesta societat faci el canvi de mentalitat i que tingueu les mateixes oportunitats que qualsevol altra persona, és que bàsicament... persones. Veus? És que és senzill, no? És fàcil, exacte. És fàcil, realment. Sí, no és molt complicat. Tothom ho pot entendre, penso jo. És com sumar 1 més 1. Crec que sí, totalment. Però a la gent li costa. Sí. I com a última pregunta abans de la secció de l'Adrià, si algú escoltés la teva música en 20 anys, què voldries que transmetés? Una persona que no t'ha escoltat mai. Però les cançons d'ara... Sí, les cançons... En 20 anys. Sí, per exemple, sí. Pues jo crec que jo faig música que pot com escoltar-se dins de 20 anys. Saps què vull dir? O sigui, crec que és un estil que pot com, no sé, quedar-se en el temps i que pot seguir agradant. Crec que és una música per totes les edats també i que sempre tindrà un missatge, llavors sempre pot arribar a transmetre, perquè el més important és que la gent es pot sentir identificada amb les lletres que estic cantant, i llavors jo crec
que el guai és això de les meves cançons, no sé, és com un poc així, com No, de egocèntrico, però no, o sigui, No, vull dir però que- tens raó, vull dir. que és un rotllo perquè crec que potser no encaixen en el moment en el que estem, les meves cançons, però que en 20 anys potser sí, saps? O 20 anys enrere potser també, no? Clar. No sé, però allà estan i esperem que s'escoltin també en 20 anys. Segur que sí. Segur, esperem que sí, esperem que sí. Doncs ara passem a la secció de l'Adri. Preguntes ràpides. Sí, diguem que fins aquí ha acabat l'entrevista normal, L'entrevista, com a tal, ha acabat fins aquí. Ara són, unes quantes preguntes que no tenen res a veure, són totalment aleatòries, llavors Tope. has de respondre el més ràpid El més ràpid que puguis. Vale. Comencem. Cafè o té? Té, Matí o nit? nit. Un llibre que recomanis sí o sí? Resistencia bisexual. Apuntem. Una pel·lícula que hagis vist més d'una vegada. Un puente hacia Terabitia. Un referent o persona que t'inspiri. Camilo. L'èxit és, defineixo amb una paraula. Sé sentir... L'èxit és poder viure sent tu mateix i sense por i feliç. Vale. Un hàbit que va canviar la teva vida. Un hàbit que va canviar la meva vida. No, és Complicades, No són fàcils. Expressar-me, o sigui, aprendre a expressar-me. I ara no callo. Alguna cosa que la gent sol malinterpretar de teva? Mira, es pensen que com sóc molt com carinyós i tinc una manera de sentir molt, molt així, tothom es pensa que pot tenir alguna cosa amb mi, saps? Sí, com que potser m'agrada, no, saps? Sí, és com... Em passa sempre. Ostres. Una por que hagis superat? He superat una mica de pànic escènic, sí. Improvisar o planificar? Improvisar, 100%. Vale. Un fracàs que va acabar sent una bendició. Un fracàs. Bueno, doncs que al principi la meva família em va dir no, tu seràs una mujer tota la vida i doncs avui dia em diuen Hugo i em tracten com un noi, que és el que soc. Què fas quan perds la motivació? Em ratllo. No sé. Que et talla el peu? Una paraula que et defineixi avui. Somiador. Què significa per tu la felicitat? Poder tenir la pau mental per viure el present i sentir el que és la felicitat, no? Molt bé. Bueno, molt bé, molt ràpides aquestes preguntes. Ha sigut molt No hem ràpid. posat cronòmetre perquè... Però jo crec que ha sigut més ràpid que l'anterior persona que va estar aquí. és veritat, cert. Soc ràpid. Doncs, Hugo, moltíssimes gràcies per haver vosaltres. estat aquí. Ha sigut un plaer. A mi personalment, segur que l'Adri també. Sí. M'ha encantat escoltar-te, sentir la teva història. Ha sigut brutal. Nosaltres ens acomiadem, ens veurem d'aquí 2 setmanes en principi. Esperem que sí, perquè clar. I res, doncs som el Bernat i l'Adrià i això ha sigut Projecte Control Z.